Boca i Dent comença aquesta setmana les festes de Moros i Cristians en honor a Sant Blai Patró del municipi. Després del parèntesi forçat per la crisi sanitària de la Covid-19, el proper divendres les caixes marcaran l'inici del cicle fester més esperat dels últims anys. I fins al dimecres 8 de febrer la localitat viurà una intensa programació d'actes. El dia 3 a les 12 el volteig de Campanes anunciarà que Bocairent està de festa i a les 7 i mitja des de la plaça de l'Ajuntament tindrà lloc el res de l'Àngelus i la retreta de les Caixes. A més, a les 11 de la nit s'iniciarà la desfilada de les 9 filaes des del pont de Sant Blai fins a la plaça de l'Ajuntament, on tot seguit actuarà l'orquestra La Pato. El 4 de febrer serà el torn del dia de l'entrada. A les 11.30 a la porta de l'Ajuntament serà l'escenari per a la interpretació de l'himne a Bocairent. A càrrec de la Societat Musical Vila de Bocairent, dirigida per Gemma Santonja. I l'entrada de bandes. A partir de les mitja començarà l'entrada per a la qual ha confirmat assistència el president de la Diputació. La consellera de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat, la presidenta de la UNDEF, entre altres càrrecs i institucionals i festers. El día de San Blay será el 5 de febrero y se iniciará a la Diana a les 12 tendrá yo la misa solemne en honor al patrón presidida per José Francisco castelló Colomer, conseller secretario del arquebisbat de Valencia y cantada por la agrupación coral de bocacairén ya les set de la vesprada la procesó a mesa a 4 y milla será el torn de la desfilada del piquete de la filaters de suavos yales sin y milla de el bail del moro. El 6 de febrero celebrará el Día de Moros y Cristian, sambladiana Les Batalles, Jan Baisades, San Les Once y Micha y Inc. y la Retreta a Les 11 y Micha de la NIT. El programa de acta espera el Día del Sant Crist 7 de febrero, inclou la Puchada a la Ermita del San Cristo, les Deu, la Misa y seguidamente la representación del Despojo del Moro. La veneración de la reliquia de San Blay a partir del Esdoche y Micha, el cant del Te Deum. a les 5 i mitja i l'acordà a les 12 de la nit, les festes es tancaran el 8 de febrer amb el dia de l'Aixavegó, quan tindrà lloc la missa en sufragi als festers difunts a les 12 del migdia. Serà, per tant, una edició intensa i marcada per la il·lusió i amb una previsió de màxima participació de festers i de públic. Uns dies excepcionals perquè s'han preparat amb més força que mai. Es Perdotel el que en por todo el que son, del que seremos. Por San Blay, per Por y cristians se 2023. Del 4 al 7 de febrero.